pau és una cosa que surt de les tripes. Hi ha una pau social que ja veieu com va, perquè jo que he viscut 88 anys, m'ha tocat una guerra tota sencera, a més maca, però no recordo ni un sol dia que hi hagués pau al món. De manera que els materials han funcionat sempre. Llavors penses, i la pau a l'Iglesi? Mare de Déu, Senyor, que si els cardenals diuen això, que si els membres de Rebato, que si els capellans són així, que els capellans són així, sabeu què és la pau? És allò que tens que no tens res. Quan hi ha moments els capellans els sentim així, això tots us ho heu sentit, que no tens res, però aquí la tripa, no saps com, hi ha una cosa que et queda quieta, en el qual s'hi barreja molt més l'esperança que la caritat i la fe. Això és la pau. Aquella mica d'escurna que et dona forces per viure i per tirar un pas endavant. I sobretot per ser capaç de mirar els altres i avançar-los. La pau del Senyor sigui per a nosaltres. Donem-nos la pau, La pau sigui amb tu. Que la pau sigui amb tu.